Bla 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 bla. Bla bla bla, benvinguts a Rumors d'en Fukuro. En aquest espai intentarem mesurar numèricament el poder dels personatges de One Piece. Després de la nostra trobada a Miss Lobby vaig decidir investigar el passat dels del barret de palla i també vaig analitzar les seves aventures posteriors al nostre enfrontament. En les meves investigacions vaig aconseguir mesurar el Doriki de tots els personatges que els del barret de palla han enfrontat en les seves aventures. I aquí us els explicaré amb ganes de generar debat, bla bla. Si bé és cert, el concepte del Doriki sembla més adequat d'explorar com a mesurador de la força física dels personatges, però pervertirem el seu significat original per a mesurar el poder general de tots els personatges. I prendrem com a referència que el nivell Doriki base d'un humà adult és de 10 Dorikis, bla bla bla. Per descomptat, jo només busco entretenir i generar debat sobre els nivells de poder a One Piece. En cap moment pretenc tenir la veritat absoluta, bla bla bla. Jo, per la meva part, compleixo la meva feina presentant la meva opinió i espero llegir els vostres comentaris. Per descomptat, alertats esteu de potencials spoilers de One Piece, bla bla. Orange Town és el segon arc de One Piece i narra com, ni una setmana després que en Ruffy va abandonar la seva illa natal de Villa Fuxa, el capità dels del barret de palla va enfrontar a un dels pirates més poderosos de tot l'East Blue i un dels pocs consumidors de fruita del diable d'aquell mar. Com hem dit, la mesura de poder del Doriki respon a una equivalència de 10 Doriki un soldat ras. És a dir, a One Piece, una persona adulta i corrent armada amb un rifle o espasa té un poder de 10 Dorikis, bla bla bla. És important recalcar el fet que, encara que en la sèrie només siguin personatges random, la immensa majoria de població resident al món de One Piece només arriben a aconseguir els 10 Dorikis de poder. Jo, per exemple, amb els meus 800 Dorikis sóc un superhumà, bla bla bla. He de puntualitzar també que no vaig tenir en compte els nivells de poder dels personatges pertanyents als passats dels del barret de palla, perquè no puc viatjar en el temps. Bla bla, començant amb els nivells de poder, trobaríem, en el lloc més baix, el gosset Shushu, amb un Doriki. El gosset guardià de la botiga d'animals d'Orange Town ens va ensenyar a tots el significat de la paraula tresor. Fins i tot a mi em va commoure la seva història i la seva motivació, bla bla bla. Malgrat ser un gos petit, va lluitar amb totes les seves forces contra un lleó com en Richie, per tal de protegir el seu tresor. Però el seu coratge no va ser prou per competir amb el lleó dels pirates d'en Baggy. Per la seva banda, l'alcalde d'Orange Town tindria 7 Dorikis de poder i seria el segon personatge més feble d'aquest arc. La seva puntuació és inferior als 10 Doriki d'un soldat ras a causa de la seva edat. L'home es conservava força bé però tenia 73 anys, bla bla. Amb la mesura estàndard de 10 Dorikis, es trobarien la majoria dels esbirros d'en Baggy. D'aquesta manera, aquests pirates podrien mantenir un combat igualat contra els soldats rasos de la marina si es tingués lloc un combat entre la banda pirata i els soldats de l'armada. La Nami, per la seva banda, mantindria els 15 Dorikis que ja va presentar l'anterior arc de Romance Down. Amb ells, es podria desfer fàcilment un dels pirates d'en Baggy, però es veuria sobrepassada si s'enfrontés a més d'un pirata a la vegada. En Moji era la mà esquerra del capità Baggy, i a més del seu talent per a domar animals i fer que lluitin per ell, compta amb unes habilitats superiors a les dels soldats rasos. Per això, amb un nivell de 40 Doriki, presentaria unes habilitats físiques notablement superiors a les d'un pirata normal i corrent. El seu poder físic és equiparable al de molts capitans genètics que corren pels blues, i que es van fer amb la capitania de la seva tripulació per ser els més forts de la seva banda. Tot i això, en Moji no va ser cap obstacle per un fora de sèrie com en Ruffy. En Richie, amb els seus 80 Dorikis de poder per la seva condició de lleó, era un actiu temible de la banda que marcava diferències entre les tripulacions de pirates comuns i l'infame tripulació d'en Baggy. I és que, amb 80 Dorikis, en Richie seria temible per a qualsevol soldat ras. El lleó tot sol tindria un poder equivalent a un grup de 8 homes. Tot i això, bla bla, el seu poder era molt insignificant al costat de la banda dels del barret de palla, i en Ruffy el va apallissar per haver destrossat la tenda d'animals d'en Shushu. Per la seva banda, en Kabashi tenia un total de 120 Dorikis de poder i es va presentar com la mà dreta del seu capità i el membre més valuós i poderós de la banda després d'en Baggy. És a dir, un poder equivalent a 12 homes. Els seus 120 Dorikis el convertien en un pirata molt fort dins de l'East Blue, sent que, sense ni ser capità, tindria un poder relativament proper als 150 Dorikis de la capitana Elvira. Una capitana pirata molt més forta que la majoria dels capitans pirates de l'East Blue, bla bla bla. D'altra banda, veiem com els 40 Dorikis d'en Moji més els 80 Dorikis d'en Richie
igualarien la puntuació d'en Cabaji, i per tant, la mà dreta d'en Baggy era en Cabaji i l'esquerra el duo d'en Moji i en Richie. En el seu pas per la sèrie, en Cabaji va combatre contra en Zoro prèviament ferit a traïció per en Baggy. I encara que les habilitats d'en Cabaji per al combat eren molt rellevants a l'Ace Blue i que va treure el màxim profit possible de la ferida del seu oponent, el seu poder no va ser comparable al del famós caçapirates i va ser derrotat. Bla bla bla. Amb 41 liquis de poder, en Baggy era inqüestionablement un dels pirates més temuts, coneguts i forts de l'Ace Blue. Sent un dels pocs usuaris de Fruites del Diable d'aquest mar, el seu poder estava realment a un nivell per sobre de pirates com la Vida, 150 doriquis, o en Morgan, 250 doriquis. Tal era el seu poder que les seves habilitats de combat equivaldrien a les de 40 homes. Pràcticament podia encarregar-se d'una tripulació sencera de pirates ell sol, gràcies als seus poders del Diable. Això realça encara més l'increïble poder dels assassins del CP9, que li donem el seu poder i que, a més, podem potenciar al màxim cadascuna de les nostres habilitats físiques gràcies al Rokushiki, bla bla bla. De totes maneres, l'únic expert barret de palla va aconseguir vèncer amb certa comunitat en Baggy. Després d'un intercanvi d'uns quants cops i amb la inesperada col·laboració de la Nami, en Baggy va quedar completament acorralat i en Ruffy el va guanyar amb un potent bazooka de goma. En la segona posició, en termes de poder de l'Arc d'Orange Town, es trobaria de nou en Zoro, amb 1.500 doriquis. Malgrat la seva superioritat en poder respecte a Baggy, en Zoro es va veure sorprès per la immunitat del pirata als seus talls i va rebre a traïció una ferida greu que va condicionar el seu poder per la resta de l'arc, amb un total de 750 doriquis, la meitat del seu poder original. Malgrat aquest hàndicap, en Zoro no va tenir excessius problemes per desfer-se del seu rival en aquest arc, en Cabaji. I és que en Cabaji va treure el màxim profit de la ferida d'en Zoro i la seva estratègia per al duel es va basar constantment a atacar la ferida oberta. Però tot i l'efectivitat d'aquesta estratègia, en Zoro posseïa un poder clarament superior al d'en Cabaji i va aconseguir derrotar-lo amb certa comoditat. Finalment, en Monkey D. Luffy tornaria a ser, amb 1.675 doriquis, el personatge més poderós d'aquest arc, malgrat la seva completa inexperiència. A més, gràcies a la seva trobada amb en Baggy, en Morgan i l'Elvira, el pirata novell va anar guanyant cada vegada més experiència en combats reals que, sumat a les seves increïbles habilitats físiques per al combat, el van convertir en un dels personatges més forts de tot l'Ace Blue, bla bla bla. Tot i això, m'hagués agradat veure la pallissa que li havien fumut en Jabra, en Kaku, o sobretot en Lutzi, d'haver-se'l trobat en aquell moment, bla bla bla. I això és tot per al nivell de poder d'Orange Town, bla bla bla. Espero que us hagi agradat la idea i que debatiu en què esteu d'acord i en què no de la puntuació dels personatges, així com que teoritzeu sobre la puntuació dels personatges futur. Bla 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 bla, i fins aquí ha arribat la guia de nivells de poder d'en Fukuro. La pròxima parada serà bla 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 bla, bla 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 bla,